Han finalitzat els treballs de la tercera fase d'obres del carrer de Sant Pere més baix, entre els carrers de Jaume Giral i dels Ocells. Les obres, que es van iniciar l'agost passat, han servit per instal·lar la xarxa de recollida pneumàtica d'escombraries i per transformar la zona en plataforma única.